Les queixes. Vinga, ara que estem enfadats, ja queixem-nos nosaltres. Toca queixar-nos. Àlex, va, que et veig una cara de voler-te queixar avui. Sí, estic... Bueno, doncs vinc amb un cabreig contundent, considerable. Ui. Porto des de les 7 de la tarda. Què t'ha passat? Des de les 7 de la tarda amb una emprenyada acollonant. Ai. I em queixo d'aquesta emprenyada. Vinga. O sigui, hi ha un gen que desprenen les persones, que és totalment aleatori, és una puta ruleta russa, que és post-becaina. És a dir, tu t'aixeques d'una becaina i has descansat, hauries d'estar content, hauries d'estar enèrgic, i jo m'aixeco algunes vegades així i algunes vegades amb una mala llet que m'agradaria agradir a qualsevol. Però també depèn, de l'estona que dormis. Clar, això diuen que són... 20 minuts. 20, Però és que màxim. és totalment aleatori. Puc dormir 1 hora i mitja, aixecar-me perfecte, mitja horeta, aixecar-me perfecte, i al revés, aixecar-me amb una emprenyada collonada. Jo si vols t'explico per què, però no ho pots solucionar gaire, crec. Va, vinga. És pels cicles de la son. Què? Vull dir que tu si fas el cicle complet i t'aixeques, quan has acabat el cicle, t'aixeques molt bé. En canvi, si t'aixeques, si et despertes en la fase REM, que estàs com el més profund, t'aixeques d'una mà. Viviem Llavors m'estàs dient que si dormís uns 20 minutets, mitja hora de No becaina, arribes allà, llavors, clar. llavors m'aixecaria. Doncs he fet això i m'he aixecat amb unes ganes de pallissar gent, que he sortit al carrer a veure qui em trobava. Això ja, potser sí que és de veritat això que deies del gen. És totalment aleatori. La meva queixa pot ser que Àlex Massanas pugui fer siestes un dimecres a les 7 de la tarda. Això ja és queixa meva personal. Ja m'he queixat de la gent que, bueno, jutja. Vividor. Després diumenge es farà gin tònics a les 7 de la tarda i estaré pancada. Ara. Clar, segurament. Va, Busta, queixa't. Sí, jo... O era això? Era això? No. Jo, no és el meu cas, però em vull queixar dels veïns cabrons. O sigui, veïns fills de puta. O sigui, és a dir, la importància que té un veí a la nostra vida no som conscients. Aleshores, hi ha veïns que són la merda. Aleshores, jo crec que tu vas a veure un pis, dius, mira, aquest és el pis, no sé què, molt bé. I, bueno, ara anem a conèixer tots els veïns a l'escala, aviam què et semblen. Perfecte. I tu vas baixant, hola, què tal? Em dic Antonio, molt bé, Antonio, que, jo què sé, t'agrada la guitarra, el claquer? Doncs no m'agrada. Doncs molt bé, encantat, tu vas al del quart, què tal? Tens gos, nens petits? Tens gos, tens nen petit, tens intenció de tenir fills, gossos, algú, no? Exacte. Sí, merda, doncs ja està, adéu. Un gos d'aquests petits que només borda tota l'estona? Aleshores, crec que és molt important i ja està, poden arruïnar la puta vida. No és el meu cas, us estimo, Montse i Carles. Jo estic bastant d'acord amb tu. Clar, perquè tu ets de Barcelona. No, però vivint a Sant Cugat, jo vaig estar en un pis on just a sobre meu hi havia algú que tenia un nen i venia la iaia cada matí a cuidar-lo i li anava cantant cançons del Barça tota l'estona. Cançons del Barça adoctrinant-lo, Messi, no sé què. Duríssim. En aquest cas, la iaia és la vida. La iaia al nen. Preciós, és preciós. I el nen segur que per la nit estava allà, Cristiano Ronaldo, perquè li menjaven al cap. És preciós. Bueno, això, els veïns, jo. Els veïns. Va, Jordi, queixa't ja que parlaves. Vale. Si vols, Jo em queixo de la gent que menja i li suda. Lo del Massana, que hi ha gent que té aquest poder. Que no s'engreixa. Em queixo, de fet, de la gent que té aquest poder i de la gent que té el poder de retenció mental, també. Ui, mira, no, si jo pues, soc superllest. Què vol dir? Quina merda. Però no siguis així, no et queixis de la gent que ho té. Queixa't de tu no tenir-ho. No. Jo em queixo dels altres de tenir-ho ells. I de jo no tenir-ho. De les dues coses. Vale, les dues coses, vale. No em sembla... Bueno, em sembla bé i em sembla malament. Perquè m'agrada que hi hagi tios com l'Elon Musk que sigui molt llest, també m'agrada, però m'agrada que estiguin lluny, saps? Perquè si són amics meus ja, hosti, quin fi de puta aquest, saps? No, clar, exacte. No, és més ràbia que admiració. Clar. Bueno, no sé, ja està. Vale, és això. Vale, fins aquí. Litus, vols queixar-te? Jo vull queixar de la Pols. Ui. Soc al·lèrgic a la Pols, cap problema. Ella no em veu a mi, jo no la veig amb ella. Ja està, tot bé. Home, cap problema, jo ho soc i tinc problemes. D'on polla surt la Pols? No, en sèrio, d'on polla surt? Però són uns bitxitos. No, bitxitos no. Del mateix lloc que et surt allò a l'ombligo quan portes un jersei. Exacte. Saps aquella D'on merda? surt això? No Jo he arribat a la conclusió i m'agrada que facis aquesta intervenció. No, res, que necessit, digue'm. Crec que és el mateix lloc on van a parar els encenedors i les pues. Ni fumo ni toco la guitarra, però per la resta... Desapareixen. Són coses que dius, ho deixo aquí damunt, pim.
un encenedor de color rosa i els compro rosa perquè ningú me'l robi. Pim, ja no hi és. O els mitjons de la rentadora. On van a parar? Això, Jo crec que és el lloc d'on ve la pols, perquè Ve de fora. On està? Ve de fora. No, de fora no, d'on? De fora, tio. Tu no obres per dormir. Vaig a ventilar una mica, fa olor a bava. I No. allà entra. No, però la un pols, guarro la de pols merda. es queda en llocs tancats. O sigui, es crea Bueno, en llocs també. tancats. De fet, la típica casa antiga abandonada està tancada. I té tota la pols. I la té tota. I la té tota. De fet, jo anava a dir que molta de la pols que hi ha a les cases és perquè la generem els humans, però és veritat que no només és... O sigui, si és una casa abandonada... Clar, hi ha no, humans. jo me'n vaig de casa meva 10 dies i torno i és una fàbrica de Això és pols. perquè tot està en descomposició tota l'estona. Pols què? Vinga, fora, ja està. Següent, Això ho has següent. castigat. Ho has dit per dir això? Quina manera de tancar la seva queixa. Exacte. La queixa era per dir això, Molt bé. Sí. A veure, jo em queixo... Vaig estar una mica per iaies, com el Jordi. L'altre dia estava a casa meva, hi ha un banc d'aquests, al davant de casa meva, a casa no, No digo. al davant de casa meva al carrer, hi ha un banc d'aquests inútils, individuals, Oh, sí. d'aquests bancs individuals inútils que estan de cara a la paret i estàs a 1 metre de la paret. O sigui, què vas a fer allà seient? O sigui, és fatal. Estàs mirant una paret a la casa... No, però fa smart. A casa meva n'hi ha un, però almenys és de 3 o 4 persones que mira. No, una persona individual, en plan, m'he cansat. Bueno, estic... avi, doncs l'altre dia estava jo cordant-me les sabates, vaig aprofitar el banc aquell, i li vaig donar autoritat i vaig pujar el peu al banc per cordar-me la bamba. I va passar una senyora gran i em va renyar. Em va renyar molt fort. És que, Martí, on s'has vist? Perquè posava el peu on s'havia de seure. I jo, però qui collons? No he vist mai ningú segut aquí, a no sé que descansis un moment, que i si seus al carrer, doncs em sap molt de greu, però després tira a rentar els pantalons, guarro. Vull dir... A part que la teva bamba serà lo mínim. perquè Exacte, la allà meva bamba estava molt neta. Caguen coloms, també. Exacte, per exemple. Estava I bastant vomiten neta. els I vas borratxos. dir, no li vas dir, ¿quieres este 42 en tu puta cara, abuela? No li vaig dir res, vaig dir... I aquestes coses les dic jo. Tampoc vaig treure el peu, Ah, Em va dir, ara. els peus no s'han de posar. Jo, vale, senyora. I vaig seguir amb el peu allà posat. Jo hauria posat l'altre. I ara, puta iaia... I em poso a saltar al banc. Cordant-te les bambes amb els 2 peus a sobre la... Molt complicat. Bé, això... Si hi ha persones que els agrada queixar-se, Oi, que sí. per això fem una secció que es diu així, però hi ha persones que els agrada queixar-se perquè sí de coses que, no sé, ja està. No, perquè són grans i veuen la joventut i senten enveja, perquè s'estan a punt de morir, aleshores han d'anar a tocar els collons a la joventut. Bueno, però què sé, encara que siguis gran... Respectem-ho. Jo li dic, senyora, posi vostè el peu, que a mi m'és igual. Si pogués, pobra. Ah, clar. Ai. Fins aquí les queixes.